tenim un conflicte a l'empresa que aquest mes ens han comunicat que ens volen tancar, que porten tota la producció que estem fent aquí i la nacionalitzen cap a les plantes d'Alemanya i els seus satèl·lits, de República Txeca i demés, i ens han comunicat de que estem ara en període de negociació amb l'empresa. I bueno, ara el proper dimecres farem aquí a Montcada, no es poden fer manifestacions perquè amb el problema que tenim amb la pandèmia, i amb el que farem serà una concentració per mostrar al poble del poble de Montcada, que s'està tancant tot el polígon, s'està quedant sense indústria, i reivindicar una mica que és un problema que ja no només d'aquest poble, sinó de tota Catalunya. I bueno, ara ens ha tocat a nosaltres. Abans li havia tocat als companys de la Nissan, als companys de General Cable, i és el que tenim. Y sabes lo que pasa, que sobre todo nosotros nos ha sorprendido, porque en lo que nosotros tocamos los conectores, encima habrá a futuro mucha más faena. No es que no haya faena, tienen mucha carga de trabajo, están en otras plantas, en otros países que están por encima del 100% y no llegan, están buscando gente. Y claro, la sorpresa ha sido máxima cuando hasta hace nada, 10 días, pues te dicen que te daban un proyecto para un conector especial para el BMW, para el tema 5G, y entonces de golpe y porrazo nos han soltado con esta noticia de que nos cierran, y nos hemos quedado todos que, bueno,